Després de 25 anys dedicat al polièster i als plàstics, el Xavier ho tenia molt clar. Home, tampoc podia fer gaire res més perquè tampoc havia fet gaire més temps. No em podia dedicar a fer embotit perquè no em havia tocat mai. Així que quan les coses van començar a anar malament a la seva empresa, va decidir muntar un negoci per la seva banda. Després de voltar per algunes naus i trucar algunes portes, va veure la millor oportunitat en el viver d'empreses de les preses. Clar, allà llogaven una nau i espavila't, lo lògic, no? En canvi aquí, quins avantatges hi havia? T'assessoraven en tot, tots els problemes que podies tenir amb l'Ajuntament o que els papers, doncs no vas haver de preocupar de res. El preu jo crec que estava molt bé, i més amb el que hi havia tot vol. I sobretot jo dic que el tema gent i el que et van poder ajudar a començar l'activitat, que allò que és el que t'espanta i no. Així va néixer Poligar a l'octubre de 2009. Es tracta d'una empresa que fabrica varietat de peces de polièster i plàstics que tant serveixen per construir un hort ecològic com una piscina. Un any després, aterrava el viver d'empreses, analitzadors i assessoria energètica. Són especialistes en tarifes elèctriques i s'encarreguen d'assessorar a petites i mitjanes empreses sobre el seu contracte elèctric. Ells tampoc van dubtar en situar-se al viver. Doncs el tenir un local amb un lloguer assequible, que entren totes les despeses d'aigua, llum, accés a l'internet i també una mica de xarxa, no?, que te facilita el centre d'empreses, doncs facilita que, bueno, que gent que vol començar alguna cosa doncs s'iniciï aquí a les empreses. En només 2 anys han passat d'un a 5 treballadors, i no només això. Hem ampliat plantilla i, a més, en Jordi, el propietari o el gerent de l'empresa, ha iniciat una altra empresa, no?, a través d'aquesta, també sobre eficiència energètica, no?, sobre el control de consum, o sigui que ha pogut, no?, aquesta empresa, com que dèiem madre, doncs ha pogut que pugui invertir en altres coses. Així que, per ara, bé. El viver d'empreses de les preses va néixer el 1998 amb 6 naus i alguns centres administratius. 5 anys després s'hi sumaven el telecentre, 6 despatxos i la sala de reunions. I a poc a poc les instal·lacions s'han anat ampliant. De les 7 naus n'hi ha 5 ocupades i dels despatxos dels 7 també n'hi ha 5 ocupats. I la tipologia de l'activitat és molt diversa. No som un viver especialitzat en algun tipus d'activitat i aquí trobem això. Doncs des d'una empresa que tracta l'eficiència energètica, una altra que fa canals amb materials especials per la construcció, una fusteria, una empresa del tèxtil, una companyia de teatre infantil. Bueno, és molt divers, molt variat. El viver ofereix el local, els mobles, el telèfon, connexió a internet, suport informàtic i assessorament, entre altres serveis. El context econòmic actual va obligar a replantejar el funcionament del viver i ara es dona cobertura no només a emprenedors i propostes de les preses, sinó també d'altres municipis. Cada cas es tracta de manera personalitzada. Els requisits mínims sí que ens presenti un pla d'empresa, per tant que la cosa té cara a lluix i viabilitat. El que un condicionant també és que no ha de ser una activitat, sobretot em refereixo a les naus, que provoqui algun tipus de contaminació, vull dir, aquestes les queden excloses, i si haguessin de competir, que no és el cas, sí que valorem altres aspectes, com això, creació de llocs de treball, temes d'innovació, però la veritat és que gairebé mai ens han hagut de trobar en aquesta situació i el que va són tractant individualment aquestes sol·licituds i aquests mínims són els que demanem. El VP d'Empreses, a més, ofereix orientació a persones aturades i assessorament a empreses per participar en programes europeus.